el Bonica que te pongo, que está todo mejor. Y hay que animar el mercado, que ya es lo que toca. Clar que sí, i molt més, perquè els mercats municipals tenen tots els ingredients per a fer més saludable i amable el nostre dia a dia. Així sona la gran festa dels mercats que ha viscut aquest dissabte la tercera edició del Bonica Fest. Bona música i 14 mercats plens de gom a gom per a fer pinya amb família, amics i, per descomptat, amb el xicotet comerç. El Mercat del Grau ha donat el tret d'eixida i ho ha fet de la mà del regidor de Comerç i Espai Públic, Carlos Galiana, acompanyat de l'alcalde de València, Joan Ribó, i la vicepresidenta de la Generalitat, Mònica Oltra, així com també membres del govern del Botànic i del govern de la Nau. Pues mira, jo només en 3 anys, igual que el Bonica Fest, jo m'he apassionat pels mercats municipals. Per la gent, sobretot, per el tracte que tenen. El nom de Bonica Fest ja ho diu tot, perquè si vens a un mercat i no te diuen bonico, perla, guapo o el que siga, pues és com no estigueres en un mercat, no? El tracte que tenen és fantàstic. Jo només en 3 anys m'he apassionat per ells, conec els venedors, sé el que necessiten i crec que este govern aposta per ells, sobretot pel producte de proximitat de quilòmetre zero. València ha sigut capital mundial de l'alimentació i allò ja indica, no, per on camina este govern i per on continuarà caminant. Productes de la nostra terra amb una qualitat única i sobretot un tracte que no tindrem en cap gran magatzem són sens dubte algunes de les joies que ens ofereixen els nostres mercats. Fonamentalment de quilòmetre zero. Jo crec que si busquem qualsevol lloc de proveïdors d'alimentació, el percentatge major d'aliments de quilòmetre zero sempre estan en els mercats, sempre estan vinculats normalment a Mercavalència. Si anem a altres centres de distribució d'aliments, la quantitat d'aliments que venen de vés a saber on. Jo estic convençuda que la dieta mediterrània no pot existir sense els mercats i no pot existir sense aquesta manera també de comprar, que no és ràpida, que no és impersonal, sinó que vens al mercat, tries els productes, t'aconsellen, te miren als ulls, te tracten bé, te pregunten per la teua família i, per tant, la dieta mediterrània és un concepte que no s'entendria sense els mercats. I és que no hem parat de ballar tota la nit del dissabte, però per què ens agraden tant els nostres mercats? Porque los productos son de calidad y la verdad es que hay un trato más cercano para el consumidor y se agradece a la hora de comprar. Hombre, que lo que encuentras aquí no lo encuentras en todas partes. Primero, género de buena calidad, género de aquí de Valencia o cerquita, que no está mucho en cámaras como en las grandes superficies, precios muy buenos en carnes, en embutidos, en fiambres, que a mí me gusta mucho venir al mercado a comprar el jamoncito y tal. Mejor que en las grandes superficies. Claro que sí, la gente se tiene que animar y venir todos los años. Ens heu convençut, però falta parlar amb els protagonistes. Com viuen el dia a dia als mercats municipals. En el mercado llevo desde... Mi hija nació en el 2002, desde el 2003. Pero estaba con Paco, la charcutería Paco. Ahora vais a Paco y le decís al jefe, jefe, pon jamón bueno. Doncs anem a comprovar ese pernilet de primera. A mí me gusta, al final los clientes son amigos, quieras o no son amigos y verlos todos los días, pues todos los días son diferentes, algo y bien, te gusta, a mí me gusta. Te he dicho que es el mejor. La gran festa dels mercats ha tornat a omplir de vida i imatges 14 mercats municipals de la ciutat de València. La tercera edició del Bonica Fest es consolida com tot un referent per a valencianes i valencians. La festa dels mercats ja ha acabat, però ara toca visitar-los dia a dia per a gaudir d'uns productes de categoria.